Fantàstic, molt bé. Anem pel segon moviment. El segon moviment és l'arquer o tensar l'arc. Hi ha moltes variacions d'aquest moviment. Coneixem, per exemple, l'arquer caçador d'àligues, el moviment anomenat llançar una fletxa a un voltor. Avui, en concret, treballarem la versió que s'anomena tensar l'arc, només tensar. Per començar i escalfar, amb el moviment que es diu portar el cor al cel. Llavors, vinga, separar una mica més les cames més enllà de l'alçada de les espatlles, és a dir, una miqueta, un cavall una mica amplet, no molt, però així està suficient. Vinga, i des d'aquí projectarem el cor al cel. Junta les mans es toquen davant del pit i ara inhales, mires a dalt i exhales. Inhales, mires amunt, exhales, les mans es toquen. Inhala profund, les mans es toquen. Estem enxamplant la caixa toràcica, estem treballant la part de darrere de l'esquena, l'espai que hi ha entre els omòplats sobretot. I exhala, molt bé, profundament. Vinga, necessitem agafar tot l'aire que puguem i després ens ajudem amb aquest petit balanceig de la columna a la inhalació i a l'exhalació. Molt bé, perfecte. Següent fase de l'energia, el chi. Vinga, anem a treballar el chi. Vinga, posem ara l'atenció en la manera com treballem. Vinga, seguirem amb aquesta posició de cavall més o menys ample, una miqueta. Si vols pots obrir-ho comptant els peus, pots obrir 1, 2, 3 peus paral·lels, aquesta seria una bona posició. I des d'aquí el que farem serà, amb les mans creuades davant del pit, primer sortirà una mà per tensar l'arc, per estirar l'arc. Assegura't que has estirat el colze. Després farem un mudra, en aquest cas farem aquest mudra, el mudra que estimularem pulmó i intestí gros, d'acord? I intenta arribar a un angle de 90 graus. Quan estiguis aquí, nota com una separació de les espatlles. Aquí, ara ja tenim l'arc completament estirat. L'altra mà la teníem aquí, la pujarem fins a la clavícula i des de la clavícula anirem tensant fins a arribar més o menys a l'alçada de la línia del mugró i estirarem l'arc. Aquí, el cap mira el dit. I des d'aquí deixarem anar la corda perquè estem tensant, no estem tampoc disparant. Deixem anar. La mà dreta fa un cercle i la mà esquerra fa un cercle ascendent i tornem. Repeteixo el dels cercles, tenim la mà aquí i la mà aquí, un cercle i torna, un cercle i torna. I si ho fem tot alhora, cercle i cercle. I acabem aquí. I llavors faríem l'altre costat. Ara, atenció, aprendrem dues coses molt importants i molt interessants amb aquesta utilització del chi. El primer serà aprendre a mirar sense mirar, és a dir, poder estar amb els ulls oberts mirant una cosa però estar dirigint el chi a un altre lloc. Això ho farem dirigint el chi al punt de la porta de la vida, al punt del migment. El trobem sota de la segona vèrtebra lumbar. D'acord? Toca't una mica per estimular-t'ho i aquí és on portarem l'atenció. I ara, quan tinguem el braç estirat, pensa en el braç i en el dit com si el dit fos un prisma. Quan passa la llum blanca, reflexa tot l'espectre cromàtic. I tu et quedes mirant això, difuminant la teva visió, com si la teva visió s'obrís. I alhora porta la ment al migment, a la porta de la vida. Quan tinguis la ment en el migment, deixa anar l'atenció. Deixa anar l'atenció i recupera la posició inicial. D'acord? Treballem tensar l'arc des del chi. Després mira. Després puja la mà i després estira. Vinga, la visió, el dit com un prisma i porta la ment al migment.
I quan tinguis la ment al migment, deixa anar. I recuperem el centre. A l'altre costat, baixes una miqueta, tu pots posar-te a la teva posició que a tu t'agradi més. Treus la mà, estirem l'arc. La ment a l'esquena i deixem anar, molt suau. I recuperem el centre. La respiració. Inhala pel nas, suau. I exhala pel nas, suau. Molt bé, a l'altre costat, vinga, som-hi. Estirem una mica. Puja la mà a la clavícula, després estires. Mira pel prisma, desenfoca la mirada i concentra't en l'esquena i deixa anar la respiració. Les mans floten en cercle per col·locar-se molt a prop del cos. Vinga, l'altre costat. Puja la mà, estirem. Estira bé, que hi hagi una bona separació. I deixa anar. In pel nas, suau. Vinga, moviments lents, suaus, i ens movem amb elegància, concentrats en el treball, dirigint el chi a consciència i deixa anar. Vinga, som-hi. Trec el braç, després miro, estiro bé, estira l'altre bé, agafes aire, concentra el migment i deixes anar pel nas o per la boca, com et sentis millor. Si ho fas per la boca, poses èmfasis en l'expulsió. Si ho fas pel nas, en la interiorització. Pugem, descansem. Per treballar l'aspecte shen del moviment de tensar l'arc, pensa en un objectiu que et vulguis aconseguir a curt o mig termini. Un objectiu que ja tinguis clar que vols anar per ell. D'acord? Potenciarem aquest desig, dirigirem l'energia cap aquí, mitjançant una actitud shen dins del moviment de tensar l'arc de les 8 joies del brocat. Amb les cames separades, com abans, mans creuades davant del pit. Pensa en allò que vols aconseguir, deixa't aconsellar pel cor, allà on tenim les mans. Una vegada has connectat amb els teus desitjos, els teus anhels, amb les coses que vols aconseguir, i t'has deixat aconsellar per al cor, treu la mà, estira bé, mira el dit índex i darrere del dit índex visualitza't a tu aconseguint allò que has desitjat. Estira la mà, puja-la fins a la clavícula, l'altra mà, i estira la corda de l'arc tot el que puguis, estira bé. Visualitza't, no tinguis pressa, aconseguint allò que desitges. I quan vegis aquella imatge nítida i enfocada, deixa anar l'aire amb una petita explosió. I recupera les mans al centre, com hem après abans. A l'altre costat, trec el braç,
pujo l'altre, em vaig concentrant en allò que aconseguiré, em visualitzo aconseguint-ho i deixa anar. Cercles i retornem al cor. Vinga, inhala. Treu el braç, gira el cap, puja la mà fins a la clavícula, estira i ara visualitza't aconseguint els teus objectius, l'objectiu que t'has marcat. Com seria aquell moment exactament en tot detall, quins sons hi haurien a la sala, quins objectes n'hi ha, quina roba portes posada. I quan ho tinguis tot nítid i tot clar, deixa anar. I baixem les mans. Molt bé. Perfecte. Espero que aquest exercici t'hagi agradat, sigui profitós per aconseguir els teus objectius d'una manera precisa i certera. El meu nom és Enric Gil, podràs trobar més informació sobre mi al meu web enricgil.cat. Espero veure't aviat. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest exercici de fusionar els 3 tresors, el Sant Bau, amb les 8 perles del brocat. Moltes gràcies, fins la propera.